Doncs bé, ens hi posem en aquesta segona part dels pros i contres, tancant una mica l'òptica. En la primera part ho hem vist des de la perspectiva europea, ara anem al punt local, que no és menys important de cara a aquest referèndum. La Fiscalia Superior de Catalunya ha ordenat als Mossos que puguin prendre el control dels centres, de tots aquells centres que puguin ser susceptibles de ser col·legi electoral de cara a aquest diumenge, amb un intent de posar totes les traves possibles perquè no es pugui votar aquest 1 d'octubre. Tot i així, el govern català assegura que hi haurà col·legis electorals, que hi haurà urnes i que hi haurà paperetes. De fet, així també es manifestava l'alcalde d'Olot i vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència, Josep Maria Coromines, fa només uns dies. Alcalde, benvingut, gràcies per ser aquí. Es manté que no hi haurà problema amb col·legis electorals, amb urnes i paperetes? Jo estic al costat del govern de la Generalitat, estic al costat del que m'està explicant la gent. Jo crec que la nostra voluntat és clara i l'hem explicada abastament. El que passa que davant d'algú que t'adverteix que hi pot haver-hi doncs, una certa violència o que hi pot haver-hi una certa actuació policial o algú que t'adverteix que de moltíssimes coses, doncs veurem què és el que farem. Ara la nostra determinació continua sent la mateixa. Vostè està valent? No l'he preguntat abans. Sí? Jo estic valent i absolutament decidit i a més tinc claríssim què és el que penso i què és com entenc les coses. Per tant, si vostè garanteix que diumenge hi haurà urnes i que hi haurà una certa normalitat, és perquè les té controlades, perquè sap que això pot funcionar. Sé que no em pot explicar massa res de logística, perquè el conseller de la Presidència ja ho deia aquest dimarts, que no es poden desvetllar detalls perquè tothom està molt amatent de tot, no? Però estem al costat de totes les decisions que han estat prenent el govern de la Generalitat, de la quantitat i quantitat de voluntaris que han estat treballant durant molt de temps, i per tant estem en el punt en què estàvem. Molt bé. Com comentàvem al principi, els Mossos d'Esquadra se'ls ha demanat que vagin a tots els centres on s'ha d'instal·lar un col·legi electoral perquè puguin controlar que allà no hi hagi cap mena de material, que no hi hagi les urnes, que el director no tingui cap mena d'instrucció. Té coneixement que aquí a Olot els Mossos hagin fet alguna intervenció? A hores d'ara no. A hores d'ara no tinc coneixement. Avui és un dia en què jo tinc diverses activitats i he estat amb les meves activitats, a hores d'ara no tinc coneixement de qui hagi hagut cap acció. Sap què pot passar? Li han comunicat? Evidentment, veig les notícies, escolto la ràdio, sé les coses que passen en aquests moments a altres llocs, però de moment aquí a Olot estem tranquils. I en el cas que es doni aquesta casuística, els directors han de fer alguna cosa en concret? Jo crec que, com sempre, respondrem amb un somriure, amb tranquil·litat, fent el que calgui, intentant doncs, estar al costat dels nostres conciutadans, que crec que és la nostra verdadera obligació. La nostra verdadera obligació és aquesta, i respectant al màxim doncs, la legalitat possible. Farem això i no ens mourem d'aquí. Ja sap que intenten que regular-ho al màxim possible, perquè les traves siguin com més millor, i ja s'ha avançat que allà on no arribin els Mossos d'Esquadra es demanarà que ho facin les policies locals. No li hem anat a preguntar al senyor Ignasi López, perquè ho vam intentar la setmana passada i en una roda de premsa vostè va dir que era el cap de la policia local, per tant, li trasllato la pregunta a vostè. En el cas de que els Mossos no arribin en algun d'aquests llocs i es demana que ho faci la policia municipal, vostè què decidirà? És a dir, torno a repetir el mateix. La policia local té una feina molt important a casa nostra, que té a veure amb la seguretat en el trànsit, que té a veure amb la seguretat en les escoles, que té a veure amb l'ordenació de tantes i tantes coses. La policia local té moltíssima feina. Tenim una plantilla molt ajustada, la que tenim problemes. Quan ens arribi un ordre estricte de que hem de fer una cosa, doncs parlarem al cap i veurem com ho podem atendre, però hi ha unes prioritats que tampoc podem abandonar ni volem abandonar, una mica en la línia del que crec que ha fet el govern espanyol, i entraré a ser jo una mica més agressiu en això. És a dir, el que passa que pràcticament treuen d'Espanya tota la policia per enviar-la tota a Catalunya, crec que és una greu irresponsabilitat de que la policia té moltíssimes altres feines, de que probablement la Guàrdia Civil té moltíssimes altres feines al servei dels ciutadans i per una causa política abandonen part d'aquestes feines. I escolti, i sóc el primer que desitjo que no passi res, eh? Però ara vostè s'imagini per desgràcia el que va passar a les Rambles, que passés doncs, en un altre lloc d'Espanya, que no vull de cap de les maneres, i que ells tinguin tota la policia, com va passar l'altre dia
Saragossa la tinguin tota situada a Catalunya per intentar resoldre un problema polític. I això per la policia local d'Olot no ho farem. És a dir, tenim claríssim quines són les nostres responsabilitats i nosaltres mantindrem que la ciutat funcioni. Per tant, està disposat a desobeir? Bueno, això ja fins i tot el fiscal m'ho ha llegit, que diu que desobeïm. Escolta, jo aplico... Sí, li va dir aquestes paraules. Jo aplicaré el sentit comú, aplicaré la meva responsabilitat d'alcalde, aplicaré que la nit quan em posi al llit estigui tranquil, intentant respectar al màxim la legalitat fins a on sigui possible, però ningú em farà fer coses que jo penso que no tinc de fer. Per davant de tot està la meva consciència, jo no m'he posat aquí a la política per res en especial, ara tinc una manera de pensar, tinc una manera d'actuar, amb tota l'honestetat que sóc possible i, a més, amb poca estratègia, sinó dient sempre el que penso, i, per tant, la meva principal obligació és que la ciutat d'Olot funcioni. Clar, per tant, si arribés aquest ordre, els agents haurien de rebre del cap de la policia, el cap de la policia l'hauria de rebre de vostè, i si no ho he entès malament, no dirà als agents que vagin als centres a fer cap mena d'escorcoll. No. En parlarem, veurem què és el que estem fent, quines feines hi ha, quines disponibilitats tenim, i segons les feines, les disponibilitats i la possibilitat que tinguem, doncs farem una cosa o una altra. Però la prioritat és fer que la ciutat funcioni. Això aniria contra la seva persona, és així, si això és un delicte, sap que vostè el podrien acusar encara de més coses, diguem. A part d'anar-lo a fer declarar davant de la Fiscalia, podrien dir que vostè ha desobeït un ordre directe i no ha encomanat als agents a fer aquesta tasca. Vostè està disposat a assumir aquest risc? Jo estic disposat a fer això el que diu la meva consciència i el que crec que tinc de fer. Llavors, bueno, quan m'ho passin, ja prendrem les decisions que haguem de prendre. Jo en aquests moments no tinc consciència d'haver incomplert cap mena de norma. I per tant, bueno, si algú em vol acusar d'alguna cosa d'aquestes, doncs ja ens defensarem. No tinc consciència d'haver incomplert res. Molt bé. De tots la vintena de col·legis electorals que hi ha a Olot, hi ha algun que creu vostè que sigui més susceptible de que pugui tenir problemes aquest diumenge perquè la gent pugui anar a introduir la papereta? Per exemple, els tres instituts? No conec la dinàmica exacta i no sé... No pateixo per res. No pateix per res? No. Per cap d'aquests llocs? Jo no pateixo. Vostè està tranquil? Estic tranquil. Perquè les taules hi seran? No, estic tranquil, perquè crec que la situació és tranquil·la en general a la ciutat, que no hi ha grans enfrontaments, sinó que hi pot haver-hi discussions, la situació és tranquil·la i jo estic tranquil. El que passarà després, doncs ja veurem, em preocupa, i torno a ser una mica més agressiu, em preocupa el fet aquest de la imatge que pot donar el país, i aquí passo ja fins i tot del país i de l'Estat, d'un estat on s'envia la policia contra unes urnes. Aquesta em sembla una imatge terrible a tots nivells, a nivell internacional. Entenc el que m'expliquen de les seves legalitats, però crec que això es havia d'haver solucionat en un altre moment i d'una altra manera, i que la imatge aquesta final d'una policia contra algú que vol expressar la seva opinió en una urna em sembla una imatge molt trista, molt trista, molt trista per aquesta societat. Imagino que, a part d'aquest discurs, que és el que hem escoltat aquests dies també per part de tots els alcaldes que estan a dintre de l'AMI, i hi ha el que pugui passar les hores prèvies a la votació, diguem. És a dir, aquesta setmana, de moment, toquem fusta a la tranquil·litat plana, dintre de la intranquil·litat, però en algun moment s'hauran de mobilitzar urnes, paperetes, i això vol dir que de dissabte a diumenge hi haurà unes hores de treball. Preveuen que aquestes hores puguin ser les més complicades o que pugui passar alguna cosa? No tinc per què pensar que ha de passar alguna cosa en especial. Estic tranquil. No, veig molt tranquil. Vostè irà a votar tranquil·lament. Jo intentaré anar a votar tranquil·lament. I a quina hora irà a votar, diumenge? Això encara no ho tinc decidit. Hem de veure serà dels primers d'anar... Hem de veure ja amb què passa. No tinc decidit encara què faré. Sap que s'han enviat les butlletes, o així s'ha anunciat des del govern, a les persones que haurien d'anar a les meses? Sí, no tinc un... I que en el cas que faltin aquestes persones, els primers que arribin són els que es posen a la mesa. No sé si s'ha plantejat en algun moment d'anar amb alguna mesa, vostè. No tinc el coneixement exacte de com està tot això. No em semblaria lògic que l'alcalde de la ciutat estigués en una mesa, ni aquesta ni a cap eleccions. No em semblaria lògic que una persona molt significativa d'una determinada opció estigués en una mesa i, per tant, no, això sí que ho descarto.
Els alcaldes han tingut un paper determinant en tot aquest procés. En dues ocasions, com a mínim, se'ls ha demanat anar a Palau per fer un front comú, per fer un clam de que aquí el món municipal també intervé en el procés i que són una part efectiva i vital. També ho seran el dia 1 d'octubre, és a dir, els alcaldes, els ajuntaments, han de tenir algun paper especial? Jo crec que la figura de l'alcalde és una figura molt especial, ja només per ella mateixa, que és una figura que té molt de contacte amb els ciutadans, en el que li arriben moltíssimes coses, amb el que vas pel carrer i la gent t'enrona. Ara, quan venia cap aquí, podíem emparar tres o quatre persones per parlar-me de què passarà diumenge i així. La gent t'arriba, t'explica, i per tant nosaltres tenim una percepció molt directa i les nostres decisions no són tan basades en la política general, sinó que són basades molt en el que ens diuen, en el que es diuen els ciutadans. Jo crec que aquí ve aquest convenciment del moviment municipalista d'estar al costat del que ens estan dient els ciutadans, acceptant i respectant que hi pugui haver gent que pensi diferent, però no entenent de que si algú pensa que aquesta no és una opció majoritària, doncs perquè no ens deixen votar-ho, comptem, sabem a on estem, si més gent vol ser independent, si menys gent vol ser independent, perquè dono per descomptat que la majoria de la gent el que vol és expressar la seva opinió, i els alcaldes estem influenciats per aquesta sensació de que una gran majoria de ciutadans el que ens demanen és que tirem endavant doncs, aquest procés cap a la independència del país. Del que no hi ha cap mena de dubte és que hi ha hagut un xoc de trens molt important en aquests últims dies, en el qual hi ha els dos governs. Encara queden allà uns alguns centímetres. Sí. Pocs, però alguns centímetres. No sé si en queda algun ja, alcalde. Sí. Un xoc de trens, deien, en el qual hi ha el senyor Puigdemont que diu que es votarà i el senyor Rajoy que diu que no es votarà. Per tant, aquí algú ha de pensar que algú perd diumenge. Una cosa o altra passarà, és possible que passi a llocs més i llocs menys. Torno que la mateixa, la imatge trista d'un policia amb una metralladora davant d'una urna i una colla de ciutadans que volen posar, crec que aquesta és una imatge nefasta, una imatge que tothom hauria d'haver intentat evitar, que aquells que ens diuen que som espanyols doncs fa temps que haurien d'haver-nos proposat una solució o ens haurien d'haver dit ens haurien d'haver donat una sortida, i que abocar-ho tot a la força d'una policia i d'un estament judicial que cada vegada va perdent un cert la confiança que haurien de tenir els ciutadans amb el seu sistema judicial, crec que va baixant, per almenys a Catalunya. Per mi això és una cosa evident, ja va passar amb el Tribunal Constitucional, continua passant, i no és que vulguem condicionar els jutges en l'exercici de la seva feina, no és això, però hi perdem la confiança i veiem una direcció política que pot ser per les lleis que s'han aprovat, però és que com una determinada direcció política treballant doncs, en una línia que jo, esclar, evidentment, no hi estic d'acord. La setmana passada, l'expresident Artur Mas, en aquest programa, president que vostè coneix molt bé, que per cert es va preocupar per vostè, deia... Una gran persona, el president Mas. Deia, es podrà votar, però ho intentaran fer trontollar per tots els mètodes possibles i procuraran que en alguns col·legis no hi hagi la normalitat i que, per tant, es pugui vendre allò que el referèndum no s'ha pogut fer, no? Es plantegen, per exemple, poder allargar les hores de votació si hi hagués dificultats? Seguirem el que digui el govern de la Generalitat. No, jo crec que no és una cosa que puguem anar decidint uns i els altres. Jo crec que això el govern de la Generalitat... O si els han explicat que ha de ser així, que pot ser així. No, el govern de la Generalitat té una estratègia, tira endavant. Qui ha portat doncs, el ritme de tot el que havia d'anar passant és el govern de la Generalitat. I no tinc cap notícia d'això. Diumenge acaba el procés ciutadà? Si algú pensa això, s'ha equivocat de dalt a baix. Ni va començar fa 3 dies, ni s'acabarà diumenge. És a dir, en aquests moments és molt important que moltíssima gent està mobilitzada, moltíssima gent té claríssim què és el que vol, moltíssima gent vol continuar treballant en aquesta línia, i diumenge no s'acaba, és un pas més, i veurem quina és la resposta. Si la resposta continua sent judicial, doncs em preocuparé molt, perquè realment això afecta la societat. Jo puc explicar què passa a Olot, què passa a la Garrotxa, crec que tots els garrotxins i els botins podem explicar perfectament això. Parlo amb molta gent, jo sé el que passa a molts llocs del país. La idea aquesta, doncs farem unes eleccions, aquesta idea que va sortir i que en aquell moment doncs, es va discutir de si els resultats i així, no soluciona això. És a dir, quan la gent va votar, no va votar només pensant en independència sí, independència no, sinó que pensa en molts altres temes. Això fa que el Parlament s'atomitzi més i és difícil. Jo crec que la solució és que
es reconegui d'una vegada per totes des de Madrid, perquè ja no és Espanya, és des de Madrid, i especialment des d'aquest entorn del PP, de que hi ha realment un problema d'encaix entre Catalunya i Espanya, que ells han agreujat moltíssim i que per tant tenen la responsabilitat, ja que ells tenen la força i tenen tot el poder de l'Estat, de posar sobre la taula una solució. L'endemà de l'1 d'octubre vindrà el 2 i vindrà el 3, i algú haurà de posar sobre la taula doncs, solucions, que les hem de posar nosaltres. Qui creu que serà? Perquè hi haurà la capacitat de que Espanya i Catalunya es puguin asseure en una taula? Pensa en una mediació europea o internacional? Desitjo que una de les meves grans decepcions es diu Europa. Jo, europeista convençut, pensava en l'Europa dels valors i ens trobem amb l'Europa dels mercats. I això m'ha decepcionat moltíssim. Crec que Europa està fent un paper molt trist amb els refugiats. Va fer un paper molt trist, ha tornat a sortir la notícia que és un èxit i crec que és vergonyós que puguin pensar això. No posen sobre la taula valors, es comença a trencar Europa, comencem a veure canvis importants a nivell europeu i té a veure amb això. No són capaços de defensar aquells valors que pel que es va fundar Europa, no són capaços de defensar la democràcia, no són capaços de donar la veu a la gent, per més que hi hagin lleis que ho vulguin prohibir. La veu ha de ser de la gent i escoltar la gent mai és un problema. Després ja decidiràs, després ja veuràs com ho gestiones. Si això és el dia a dia d'un alcalde. Escoltes a tantíssima gent i després ja veus com ho gestionen. I per tonteries i per la brutícia de davant de casa seva o per la fressa de no sé què. No pots dir-li a la gent que no. No pot dir-ho perquè la llei diu que només... No. Escolta, la gent t'explica el que hi ha i tu has de saber-ho gestionar. I Europa és això, ha d'escoltar. Té un problema greu, ha d'escoltar i ha d'implicar-se amb que les coses canviïn. El que segurament és cert és que les coses mai més tornaran a ser iguals? És que jo crec que és possible, voldria que les coses mai més tornessin a ser iguals, però no tinc la confiança de que no hi hagi algú que es pensi que això és com una victòria i que ens han agenollat i que a partir d'ara ja ni tan sols direm res. M'agradaria que mai més les coses tornessin a ser iguals, m'agradaria que entenguessin aquesta necessitat de canviar les relacions de Catalunya amb Espanya. Ho dic una mica pel que ara vostè em comentava, no? De que pugui crear el procés català un precedent a Europa. De fet, algú deia que no s'havien produït mai casos similars com el nostre i a l'entrevista d'abans amb els companys periodistes recordàvem els anys 90 amb els nous països europeus, no? Croàcia, clar. Estònia... No, és a dir, no podem parlar de l'ex-Iugoslàvia, els que tenim una certa memòria per la connotació tràgica que té, sí. Però escolti, Txèquia i Eslovàquia, que no tenien una constitució comunista que devia marcar una... Escolti, es varen posar d'acord, es varen separar i continuen convisquent i continuen tirant endavant. Tornem al cas aquell paradigmàtic de les dones que no podien votar i que també va canviar, i estic segur que aquest senyor d'allà a Corea del Nord també deu tenir unes lleis que deu dir jo el coet el puc tirar on te vulgui. Escolti, perquè hi hagi unes lleis no vol dir que a partir d'aquí ja no puguem ni tan sols intentar canviar-les, treballar-les, i que l'única manera de canviar-les és posar-nos en una via on ja saben que no tenim cap solució, on ja saben que ells, com que seran més per número, no ens deixaran fer res. Per tant, crec que és absolutament imprescindible que hi hagi una sortida, que si ens deixen fer-ho la nostra, doncs és amb aquesta votació de diumenge i creure el que diu el que diu la gent, que si no ens ho deixen fer, doncs que ens expliquin què volen fer. Ja, doncs ens quedem amb aquest missatge de tranquil·litat que vostè explicava al principi, sí. No? De que diumenge tot ha de seguir segons el previst. I el que és molt important és això, la imatge de tranquil·litat, el somriure, el no discutir, el no... Escolta, nosaltres hem enviat el nostre missatge, crec que hem posat a sobre la taula, a nivell del món, quina era la situació de Catalunya. Això ja és una gran victòria, i a partir d'aquí farem tot el possible per donar la veu als ciutadans. Que amb la metralladora no ens ho deixen fer, doncs continuarem, però aquesta vegada amb paraules, amb somriures i amb bon respecte per tothom. Alcalde, doncs ens veurem el diumenge. Espero que sí. Gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, gràcies a tots vostès també per acompanyar-nos. Els avancem ja que aquest diumenge Olot Televisió, conjuntament amb la xarxa de televisions locals, estem preparant un programa especial que, de fet, s'allargarà al llarg de tot el dia. De fet, ja dissabte al vespre començarem amb un programa especial perquè puguin seguir el minut a minut del que passa al món local en aquest referèndum de l'1 d'octubre. I el pros i contres, la setmana que ve també farem anàlisi del que hagi passat, vagin les coses per un costat o per l'altre, i ja els confirmem que seran entre nosaltres ANC i Òmnium Cultural. Serà fins aleshores, que vagi bé, adéu-siau.